Ja estan definides les plantilles de bàsquet dels equips egarencs per la propera temporada. Un cop més, Joventut Esportiva Terrassa i Club Natació Terrassa militaran a la Copa Catalunya Femenina. La novetat més destacada de la JET es troba a la banqueta. Rafa Gutiérrez ja no exercirà d'entrenador, només s'ocuparà de la direcció tècnica. Al seu lloc l'ocuparà Àlex Pérez, entrenador amb experiència al bàsquet femení, després de dirigir UB Barça, Unigirona o Eivissa, entre d'altres equips. Israel Esteve, amb bagatge en categories de base, serà el seu ajudant. Pel que fa a la plantilla, la JET perd Txellarús, que deixa el bàsquet, i Elena Silva, la jugadora més destacada la temporada passada, que ha fitxat pel Lima Horta de Lliga Femenina 2. Les tres cares noves, a falta de dues incorporacions, són Xènia García, del Sant Quirze, l'escorta Alexia Pérez, sense equip aquesta passada temporada, i la base Clara Hernández, del Lima Horta. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa, sota la direcció de Vicente Gómez, presenta cinc baixes. Les ja conegudes de les nord-americanes Colin Smith i Octavia Cram, Laura García, Cristina Delgado i Mireia Gómez. Als seus llocs els ocuparan la pivot nord-americana Ebony Gilliam, procedent de la Universitat de Longwood, a Virgínia, la pivot Natàlia Julia, que torna al club després d'una etapa a l'Escola Carme, i pugen del sènior B la base Valentina Nieves, l'escorta Andrea Sánchez i la pivot Paula Ramiro. Tant JET com Club Natació Terrassa militaran al grup 1 de Copa, segons ha fet oficial la Federació Catalana. Tindran com a rivals en aquesta primera fase el Cerdanyola, l'Almeda, el GEC, el Joventut, el TGN de Tarragona, el Lleida i el Sant Nicolau.